Hola, Brian. Què tal, Marta? Com estem? Pues molt bé, contenta d'estar aquí, perquè la veritat és que treballem juntes, però mai tenim l'oportunitat de poder seure tranquil·lament i parlar de coses sempre com arrossegades una mica pel dia a dia i parlar, no, per les dinàmiques així com més d'urgència. Així que genial si podem seure i compartir coses que tinc ganes de compartir amb tu. Exactament, jo crec que sempre estem enfeinades, no? Però bueno, també està bé parar un moment i tenir un espai de conversa on parlar de coses importants, no? Com hem dit, avui serà el torn d'ofici. Totalment. És que em va superbé perquè és una oportunitat, és a dir, jo com a advocada que fa la recepció dels primers casos que arriben a Irídia, em trobo molt sovint amb actuacions del torn d'ofici, d'advocades, de companys i companyes del torn d'ofici, doncs que moltes vegades la veritat és que deixen bastant que desitjar i segurament hi ha raons darrere d'això, no? Llavors, aprofitant que tu estàs al torn d'ofici, és una oportunitat poder-te consultar, preguntar i veure una mica què passa i com podem millorar determinades dinàmiques. Jo crec que serà guai perquè realment, des de la perspectiva, no, com a advocada d'Irídia, però també, com tu dius, no, com a membre del torn d'ofici en diferents torns, jo crec que també podem ampliar i tenir una perspectiva una mica més àmplia. Així que endavant, Marta. Ja, luxe. Doncs mira, el primer que et volia comentar és que moltes vegades, quan arriben persones que han estat víctimes de violència policial, ens trobem en que aquesta violència s'exercita en el marc d'una detenció, quan estaven detenint aquesta persona. O fins i tot ha sigut una actuació policial desproporcionada que ha donat lloc a una detenció posterior per desobediència o resistència. La qüestió és que aquesta persona acaba detinguda i que moltes vegades, quan és assistida per un lletrat del torn d'ofici, la meva sensació moltes vegades és que es prioritza el fet que la persona quedi en llibertat i no s'acaba de prestar atenció a demanar diligències o a detectar si aquella persona ha estat víctima de violència per part de la policia. Llavors pensava com es pot evitar això o per què passa això, no? Clar, jo t'explicaria una mica com funciona, no, una assistència a una comissaria, no, de persones detingudes, no? Perquè realment la perspectiva a vegades és bastant diferent. Llavors nosaltres tenim una sèrie d'assistències, però que moltes vegades no és només una assistència. Llavors el que passa és que tenim inclús moltes persones detingudes, no? Potser tenim 3-4 persones detingudes. Llavors, inclús en els locutoris, el locutori és el lloc on es fa l'assistència a la persona detinguda. Es formen cues. Llavors el que passa és que moltes vegades la pròpia assistència a comissaria es viu, i de fet per agents policials també ens ho diuen, com un mer tràmit. Llavors el fet de que sigui un mer tràmit, una part tan important com una assistència a una persona detinguda, realment fa que hi hagi mancances, no? Llavors, en relació amb el que tu deies, una de les coses que considero més important és que la presència a l'assistència sigui física, perquè sí que hi ha alguns moviments que volen que les assistències a comissaria siguin de forma telemàtica. Llavors això és un problema, perquè pensem que l'advocat en el primer moment que té contacte amb la persona detinguda és a l'assistència a la comissaria. I també és la primera vegada que aquella persona potser no està sota la custòdia policial física, no? Perquè és el primer moment en què pot interactuar una persona que sigui diferent a un policia. Llavors, jo crec que hi ha una sèrie de bones pràctiques que crec que les advocades del torn d'ofici hem de portar a terme, com per exemple seria que quan tu entres a una comissaria i quan comença el que és la declaració com a tal, que en el 90% dels casos el propi agent de la policia ja ho té tot preparat per fer una no declaració, el primer és presentar-se a aquella persona, dir-li qui ets, ¿vale? I dir-li a l'agent de la policia que està allà present que marxi un moment, que tanqui la porta i així veurem i ens podem entrevistar amb aquella persona i que ens digui què ha passat. ¿Vale? És un moment crucial perquè tu li has d'explicar quins drets té i si realment s'han pogut exercir, d'acord? És molt important això, especialment en casos de violència institucional, perquè és quan podem observar si aquella persona mostra algun símptoma de que ha passat algun tipus de cosa, no? Per exemple, una mirada baixa quan està l'agent policial que canvia radical quan surt d'allà pot ser un avís. Llavors aquesta perspectiva jo crec que l'hem de cuidar molt. De fet, a nivell de prevenció de la tortura, organismes internacionals
ja destaquen com l'assistència a comissaria com un moment molt important, el primer moment en què advocats i advocades, que també som agents de prevenció de la tortura, puguin detectar, no?, si hi ha hagut o no hi ha hagut maltractament policial, clar. I que tinguem un espai i un temps, perquè moltes vegades ens trobem que és la pròpia policia que als 20 segons de parlar amb el teu client estan picant a la porta i t'està dient «Letrado, ¿ya ha acabado?» No, perdoni, és que l'assistència durarà el que duri. Perquè jo li he de preguntar si aquesta persona, per exemple, té alguna malaltia. Pensem que quan estan sota de custòdies moltes vegades no es donen potser els fàrmacs que necessita aquella persona. S'interrompen tractaments. Exactament, aquella persona està sota custòdia policial. A més està en un lloc on no hi ha llum natural, no saben quina hora és. Una de les coses que més pregunta és què hora és? Clar, jo ja vaig amb el meu rellotge, el primer que dic és hola, em dic tal, sóc el teu advocat d'ofici, vinc aquí a assistir-te, però també a recolzar-te en aquesta situació tan complicada i són X hora, vale? Perquè crec que és el més normal. Llavors, realment, apropar-te també a aquella persona, no? Que vegi d'alguna forma que tu estàs allà com el que és la teva feina, no? Fer d'advocat, d'acord? Llavors crec que és important. Sí que deies que, entre els drets dels detinguts està, per exemple, el tema, no, de la visita al metge, que moltes vegades això, o la trucada, no? I moltes vegades això sembla que no es fa bé, d'acord? Pensem, per exemple, que la persona moltes vegades no sap que el telèfon no sap el número de la persona que vol trucar. Nosaltres hem d'insistir que realment truqui a una persona, que se l'informi de que aquella persona està detinguda. I parlant d'això que deies de la visita mèdica, ens hem trobat moltes vegades en què hi ha vegades que les persones demanen per ser visitades per un metge i diguéssim, els agents de policia es fan moltíssim de pregar i costa molt que els portin, i en canvi hi ha moltes vegades en què la policia porta les persones detingudes al metge abans de portar-les a comissaria, com per ja, diguéssim, assegurar-se que aquella persona se li administrarà algun fàrmac que assegurarà que aquella persona estarà tranquil·la dintre de comissaria, no? És com, però el dret és a ser assistit per un metge i també tens el dret a no ser assistit per un metge. És a dir, vas al metge si vols, no si la policia ho vol, diguéssim, no? Que a vegades és com, ostres, de qui és el dret? Exactament. El dret és de la persona detinguda, no? Policia. És un dret de la persona detinguda. I de fet, hem de dir que, aquest dret s'ha d'exercir també de forma correcta. Què passa moltes vegades, no? Que la persona efectivament ha estat visitada en un centre, en un CAP, en un CUAP, però realment aquesta persona ha estat assistida només amb la metgessa de capçalera? No. Moltes vegades tenim la presència policial inclús a la consulta de la metgessa. Llavors, una altra vegada, aquella persona que podria expressar que ha estat víctima de tortures, de delictes contra la integritat moral, no pot explicar, perquè és que té el seu perpetrador allà. Clar, i en aquest sentit, creus que podria ser d'utilitat que els lletrats que assisteixen a la persona, en lloc de, o a més de recomanar que no declarin, sí que puguin deixar constància, és a dir, no declarar sobre els fets que se li imputen, però sí declarar en relació a com ha sigut l'assistència mèdica, no? Preguntar a la persona has pogut ser atès, diguéssim, pel sanitari en condicions d'intimitat, o hi havia el cos policial present, tenies contenció mecànica mentre estava sent assistit, perquè això després pot ser d'utilitat quan denunciem un episodi de violència policial, saber per què hi ha mancances en el primer parte mèdic, per què no recull l'informe mèdic totes les lesions que la persona presenta a nivell físic o a nivell psicològic. Doncs possiblement el fet de que la policia o els agents perpetradors hagin estat presents durant l'exploració mèdica pugui explicar aquesta carència, no? Clar, és important saber que el fet de que la persona no declari no vol dir que tu no puguis indicar que es facin manifestacions a l'acte policial. Vale? Jo moltes vegades m'he vist en moments de dir-li aquesta persona no està bé, aquesta persona ha de tornar al metge perquè té una drogodependència, té un problema de salut mental, i l'agent policial m'ha dit sí, ja ho farem. No. És a dir, s'ha de fer i s'ha de deixar manifestació de que el lletrat o la lletrada ho ha demanat. Perquè moltes vegades això no es fa. I després, quan tu vas
a la ciutat de la justícia, perquè aquestes persones passaran a disposició judicial l'endemà, i preguntes, escolta, vas anar al metge? No van anar. I es troben encara pitjor, passant d'una garjola a una altra, en un estat increïblement fatal. Deplorable. Exacte. Llavors, s'han de deixar manifestacions a les actes policials. I moltes vegades s'han d'insistir. S'ha d'insistir fins que el policia, evidentment de mala gana, posarà per escrit: el letrado dice que esta persona se encuentra tal. És important, ¿vale? Clar, i creus que aquesta acumulació que els lletrats i lletrades del torn d'ofici tenen d'assistències fa que no puguin estar com tan atents a aquestes coses i que la cosa vagi com més, no? Com tu deies, com quasi com un mer tràmit? Clar, hem de pensar que això és un engranatge. És un engranatge que hi ha tanta feina que moltes vegades tu has de fer una assistència en una comissaria, per exemple, a les Corts, però és que al mateix temps has d'estar al jutjat de guàrdia i al mateix temps has d'estar en una altra comissaria, com seria Ciutat Vella, a la mateixa hora. Estàs citat a la mateixa hora. Clar, evidentment, aquesta sobrecàrrega fa que les gestions policials i les assistències a comissaries siguin mer tràmits. El que passa és que el nostre dret és fer bé la nostra feina. Llavors el que hem de dir és: jo aquí estaré el temps que calgui. Què passa? Que si s'ha d'esperar el jutjat, s'ha d'esperar l'altra gent de la policia, perquè hi ha els canvis de guàrdia, els canvis de torns, que per això moltes vegades volen que una declaració sigui una hora i no una altra, doncs aquí el punt més important són les persones. Per tant, la resta d'agents i rols que estan al voltant d'aquesta persona no són tan importants. Crec que això és la clau, jo crec, perquè diguéssim que les persones a qui defensem no poden pagar els plats bruts d'una carència pressupostària. I d'un sistema deficient, evidentment. Correcte. Evidentment. I el que passa és que això generi també una falta, moltes vegades, de vocació i de desgast. Pensem en la precarietat que hi ha al torn d'ofici. Sí. La càrrega. Tot això fa que moltes vegades sigui aquest engranatge que funciona en m'han trucat aquí, faig la nova declaració, faig una altra nova declaració, i moltes vegades això es reprodueix al jutjat. Clar. No? El mateix que has fet a comissaria. Exactament. Pensem també que quan arribem a comissaria moltes vegades hem d'insistir que ens expliquin el motiu de la detenció. Sí. Tot i ser un dret, no? I que ens deixin veure les actuacions bàsiques. Què ha passat? Explica'm què ha passat. Moltes vegades hem d'insistir. És a dir, alguna vegada hem hagut de cridar al caporal de la comissaria de dir: sisplau, no m'esteu donant informació. I per tant això no és paper mullat. Perquè realment tot l'atestat el tenim quan arribem al jutjat. Sobre això hi ha controvèrsia, perquè des d'una òptica de drets humans i de prevenció de la tortura, l'atestat l'hauríem de poder tenir ja a comissaria, però bueno. Clar, el tràmit, l'atestat quan estàs a comissaria està en construcció. Totes aquestes mancances que bé, m'ha anat superbé parlar d'això, entenc una mica millor. Creus que un torn d'ofici especialitzat en violència institucional podria pal·liar una mica totes aquestes mancances? Jo crec que hi ha dues coses molt importants. La formació i, evidentment, un torn especialitzat. La formació és bàsica, és a dir, s'ha de formar tant a jutges, tribunals, fiscals i advocats i advocades. Vull dir, són els operadors jurídics que necessiten més formació. És a dir, hem de pensar que a vegades, moltes vegades, els perpetradors són policies. Vale? I aquesta òptica la tenim totalment desconnectada. Uns més que d'altres. Exacte. Llavors, clar, evidentment, s'ha de crear un torn, com s'han creat torns de tot. Vull dir, hi ha una habilitació legal perquè això es pugui dur a terme. De fet, està aprovat. Falta la implementació. Però aprovat està, perquè es va aprovar la Comissió d'Estudi del Model Policial el 2023, la creació d'aquest torn. Treballarem inesgotablement fins que sigui una realitat. Doncs ha de ser una realitat, perquè realment ara hi ha una impunitat total i un desconeixement total sobre aquestes matèries. Llavors, formació i creació d'un torn especialitzat i, evidentment, un curs habilitador que porti aquest torn és obligatori. Si és que si no, continuarem igual que sempre. Així que jo crec que, evidentment, s'ha de crear i el més aviat possible. Esperem que sigui així. Esperem. Moltes gràcies, Brian. Moltes gràcies, Marta. Fins aviat.